Ei, ens han arribat les ampolles de vins del Bages.com. Podríem fer un unboxing, no? Bueno, ara he semblat una mica un youtuber, eh? No et facis el Julian Assange, que la comanda de la pàgina web la vaig fer jo. Doncs trobo que han anat força de pressa, perquè fa 24 hores que vas fer la comanda. Sí, i si demanes 6 ampolles, l'enviament és gratuït a tot Catalunya. M'han dit que és l'única botiga on pots trobar tots els vins del Bages. Fes-hi una ullada si tens ganes de vins per a aquestes festes. Mira, el Picapoll d'Artium, el celler cooperatiu d'Artés. És dels primers blancs joves d'aquesta anyada. M'encanta el Picapoll, és el raïm més Bages. Sí, jo crec que hi ha la Seu, el Bàsquet Manresa i el Picapoll. Doncs en tinc un altre, el Sencat, del celler Grau i Grau a Maians. Aquest té un punt d'agulla, fruita blanca i un extra de cruixent. Jove però amb història, com jo. Ja t'agradaria. Al Bages hi ha grans cabernets, pel clima, saps? A l'hivern, Manrússia, a l'estiu, Manraqueix. Caram, quina cultureta del Bages des de que compres a vinsdelbages.com. M'han recomanat aquest Exhibis, que té varietats autòctones com el Somull i el Mandó. Que combina bé amb els cabernets del Bages, vins de terra endins. Ah, doncs mira, hi ha un altre cabernet, el Reserva de Soler Gibert. Un dels vins amb més història del Bages. Aquestes vinyes es van plantar als anys 80. Ui, jo encara no havia nascut. No poc. Són vins de tardor, de cullera, de conversa llarga i de sobretaula sense mòbil. Els de vins del Bages també m'han enviat aquest abadal Mandó. Aquesta és una varietat del Bages que fa un temps que s'ha recuperat. És un vi Google Mapic, perquè notareu la comarca vinyes i boscos. I Abadal, a Santa Maria d'Avinyó, és garantia de confiança. Doncs espera't a tastar aquest. És un dels 2 vins de finca que hi ha al Bages. Hi ha molt pocs vins de finca a Catalunya, només en tenen 9 cellers. Surten de finques amb molta història. Al Bages hi ha 2 vins de finca, l'Abadal 3.9 i aquest, l'Arnau Oller, del celler Oller del Mas. Un vi complex, elegant, sedós, que combina bé amb els àpats més exigents. Si després d'això no us animeu a tastar el Bages, que vingui la Moreneta a dir-vos-ho. No cal, només cal entrar a bagesterradevins.com i trobareu totes les experiències d'enoturisme, les visites a parets de pedra seca i els millors vins. Mira'l ell, si semblava que no tingués ni la clau del wifi.